En la nevera tens aigua. Hi ha una nevera, ahí dins. Ensenyem-li un... Va perdut ja, collons, ni que estigués a l'atmosfera. Un aplaudiment per la Costera! Ahora por otra pellanete, ¿eh? Un momento. A ver. Yo, entre mí, podemos esperar una miqueta más, si voleu, ¿eh? No. Está bien. Te va a esperarlo. A ver. Sí. Vosaltres no tenim cap, diguem... És un plaer estar en Xàtiva! Avui hem vingut els que han fet el... Anem a presentar... Collons! L'avellana, l'avellana! Que veig una hueva, eh? Sí. Alta, deixa-ho un poc. Està bé, està bé. M'ha encantat, eh? Arribar i veure totes les pancartes de... M'agrada molt la de Xàtiva. El que teniu, així. A veure, People of Xàtiva. Avui hem vingut a presentar-vos un llibre que es diu Barbaritats Valencianes, vale? No sé si el coneixeu, ara us el donem a conèixer i després ja feu-lo avui, vale? Estem en la Costera, llibreria històrica! Adéu, senyor. Dialos, dialos. Rajos de merda! Artiste! Que donen pena. Que donen pena a buenos. Què diu, què? Que donen pena a buenos els dos. Donen pena. Que no donen pena. Que la careta no es nota. Sí, eh? A veure, és que no tenim micro, anem a fer-ho... Que tens el llibre, a veure! Ara sí, eh? Sona... Sona un poc a karaoke de... Tu què t'he pensat? Ei! Ei! En l'Ajuntament ara queda d'estar? Això és la idea. Ei! Tens el volum màxim que tenim? Què? No n'hi ha, si això... Ah, sabem un poquet. Sí. Tinga, així, darrere... Ei, jo preferís que... Mata-lo! Jo m'aclaré millor així, xillant, ja se m'ho quedem a Juan i m'ho quedem. A veure, el llibre, vos el presentem, així el senyor Lalo, que està darrere. I la feta Adela, que la teniu així baix. Ara vos explicarem com han fet el llibre, un poc de qui va i tot això, vale? Però hi ha una cosa que mos hem enjugassat este migdia, vale? Lalo i jo i Adela ens hem vist este migdia i hi ha una cosa que pensem sempre quan pensem en Xàtiva. En què pensem? Pregunteu-me, en què? En què? En la Tierra Media. La Media solo. A veure. La Tierra Mierda no, la Tierra Media. En la Tierra Media, en El Señor de los Anillos. ¿Vale? ¿Per què? Agarra el telèfon. Mira, ixe, parlant per telèfon, ara vine que el tinc mort de la telèfon. Que tenia que vingui, no, tio. Que vingui, que tenia espectacle, no? Vull dir que no és una presentació a l'ús, és... Volíem la nostra visió de quan arribem a Xàtiva, a més la muntanya, tal, és el Hobbit, és la batalla de los cinco ejércitos, és la desolación de Smaug, vale? I, clar, Alfonso Rus sempre mos ha recordat
Sam, però Sam és molt bo, vull dir, clar, Alfonso... Ara vos ho expliquem, vale? Aixina que com en el cap mos han posat a la divara així, el senyor de los anillos, no me recordo la cançó, me caguen, Déu, com és la cançó? És que a mi és del Juego de Tronos, saps? Saps? Té igual. Pensa en la cançó. Si teniu un moment de paciència, anem a convidar a dos dels enanos, amics d'Alfonso. Stefano Rossini. Rus Glimbli. En la pel·lícula seria Rus Glimbli. En l'última pel·lícula, en la batalla de los cinco ejércitos, es va perdre. Es va perdre el rur, això ho sabeu. Creia que era el senyor dels anillos, dic que guai, m'ha volat el senyor dels anillos. No, així de què, si teniu un moment de paciència, un aplaudiment, si trobes música de part d'aquí, si n'anem directament a la Tierra Media, en directe, els enanos que estan buscant Alfonso Rus, un aplaudiment. Mare de Déu, que va així d'ahir. Té la barba de flor. ¡Chatibordor! ¡Chatibordor! El ojo de Saurón, ¿no? El malo. ¿Sabes? Alfonso sería Saurón. Bueno, sería el forá del cul de Saurón. Un aplaudiment para el alcalde que tenéis que cagar en Déu. Bueno, això s'ho acabem d'inventar ara. Senyores i senyors, de veres, moltes gràcies per vindre a la costera. Nosaltres estem buscant des de la batalla de los cinco ejércitos. ¿Vau veure la pel·lícula? Sí. Estaven els enanos, no? Després estaven los elfos. Los medianos. Los medianos eren... Això, tant els enanos, els medianos, els orcos, els orcos, així també n'hi ha d'orcos, i els elfos, que són els guapets. Doncs a la batalla se mos va escapar uno dels enanos. Vale? Ha muntat una tenda de trajes allà al costat. Senyores i senyors, se mos ha escapat, Rus Glimbli. Rus Glimbli. S'ha desnortat. S'ha escapat i ha fet ell una campanya posant-li unes xinxetes als cartells. Això és de veres? Sí. Això és de veres que li va posar xinxetes a una pegatina? Que no va fer ni pegatina. Va posar la tira i xinxetes. Això és genial. Sí, teniu lo milloret. Sota la costera. Molt bé. Ahir la senyora ho ha dit. Un aplaudiment per ella.
espera. Ahora, ahora sí. Ay, que si no, no corresponde. Ahora sí, ahora sí. Señores y señores. Barbaritats valencianes, un llibre fet amb molt de carinyo. A veure, espera que jo vaig a per les ulleres, un moment. A veure, gent de la costera, Xàtiva, sempre és un moment especial vindre a Xàtiva, tu, així tenim Barbaritats Valencianes, el subtítol del llibre, per si no el coneixeu, és de la visita del papa al caloret de Rita. Un repàs, això us diu un repàs de l'esperpent valencià, eh? Gràcies a Déu que mos ha donat temps de clavar el caloret de Rita. El vam fer rapidet, rapidet, per això. I així és un llibre fet completament entre la companyia Podeplom, que estem així representant l'Adela i jo, i el senyor Lalo Kubala! A veure, el coneixeu a Lalo? No. Sí. Poquet, poquet. Pues es de la tierra, es de la tierra media. De los churros. De los churros. Lalo Kubala, a veure, les presentacions cada volta diem una cosa, però Lalo Kubala, nosaltres el coneixíem per la revista El Jueves. Collons. Lalo Kubala dibuixava en El Jueves i és un dels dibuixants, ell té un personatge molt famós que és Palmiro Capón. Ah, sí, sí, però... Li sembla... Li sembla... Li sembla el mateix. S'ha fet la cara i la cara. Lalo Kubala és de l'autor de Palmiro Capón, que dibuixava El Jueves i se'n va anar junt amb altres dibuixants per culpa de la censura, i això millor que us ho expliqui ell, se'n va anar a Orgullo i Satisfacció, una revista digital estupenda, que us ho expliqui ell. Lalo Kubala! Sí, Orgullo y Satisfacción, que es una revista digital, la mejor revista de humor que hay en el mundo, en castellano, la mejor, con diferencia. Y nos fuimos unos cuantos el jueves, cuando la propia editora, que es RBA, censuró una portada, que una vez ya impresa, decidieron que esa portada era la portada famosa de la aplicación del rey, en que Juan Carlos le pone la corona de mierda a Felipino. Y la decidieron censurarla, una de todo de estupidez total. Que una portada chula, que era la corona plena de merda. No avisé a nadie, los fiosco esta semana no. Que ni siquiera, nada, ni siquiera se estaba follando a Leticia. Esa también la van censurar, sí, pues, chula. Y bueno, pues eso, pues nos fuimos 18 de los dibujantes nos fuimos. Eso no ha pasado en ningún medio de comunicación en España, en ningún lado. A ver qué prevista deciden, oye, que nos han cambiado la portada, no vamos todos. Solo los dibujantes que tenemos más cojones. Y nos fuimos. Y hemos montado la revista cojonuda. Que es diu Orgullo y Satisfacción, que es pobre en formato digital, pero que él siempre fa propaganda y diu, che, suscribiros a Fille Puta. Euro y medio al mes. 100 páginas, de mejor humor. Humor libre al 100%, somos los dueños, somos los dueños. ¿Cómo es, tío? Orgullo y Satisfacción. Tú has recordado la frase. Es para mí un motivo de orgullo. Y enseguida te ve la frase, la Xavi. Es humor libre como el humor de Xavi, y por eso nos hemos juntado, somos gente de humor libre, totalmente libre. Este es un otro roig de merda. Aquí hemos hecho un libro, sí. Bueno, libre, eso no lo autoeditamos porque somos un libre. A veure, hem de dir diverses coses sobre el llibre, ¿vale? Lalo, és un llibre que no sabien com afrontar-lo en un primer moment, perquè va vindre d'una proposta d'una altra editorial, que era Sembra, la coneixeu, no? No, alguns de si sou fascinats, Sembra està portant una línia molt interessant, i mos vam proposar fer un llibre a la companyia, però clar,
hi havia coses que no encaixaven, no? Com el tema de la llengua. Perquè Lalo, tu l'humor, el seu humor és en castellà. Nosaltres volíem que el llibre respetara l'humor de Lalo. Aleshores van decidir, sense mal rotllo, l'editorial, sense cap mal rotllo, l'editorial sempre, però van decidir autoeditar-se el llibre. Total, que el llibre està editat per Pau de Plom Llibres. Així que, xo, aquí jo. Paguem a mitges, va, anem a dir-ho tu, això, jo dic, yeah! Hòstia, a veure que petem hores de freixina, yeah! I ara dic, aleshores, el llibre va vindre d'una idea externa, però al final se mos va ocorrir la idea de col·laborar amb Lalo, perquè Lalo, lo xulo de tot això, és que Lalo, en dibuixant i fent tires de còmic i fent el seu humor en dibuixat, estava parlant de coses molt paregudes a lo que estàvem fent nosaltres en teatre. I vam dir, hòstia, però si som la mateixa merda. I vam decidir fer un llibre a mitges. No sabíem com fer-ho, però el llibre, mira-lo, és el senyor Barnes, mira-lo. I és estupend, no? Mira, si me cago en la puta. Mira, si, que això és impecable, mira, si. Jo normalment no tinc personatges així, Daniel, mira, si. Així teniu a Paco, no sé, me l'acabé de conèixer, però això em queda bé, xula. Ai, tu no estàs en ninguna... Paco, com teniu la cosa en Xàtiva? Està molt variat. Sí, ho teniu variat? Marejada. Com porteu lo d'Alfonso? Com ho porteu això? Jo no, a veure, jo no ho sé, ja vos tinc confiança. Això, què passa? L'Alfonso es torna a presentar ara, no? Sí. Es torna a presentar? Doncs ara vos direm una cosa del seu amic on li diuen Ricardo. Tu coneixes a Ricardo Ortega? Oh! Qui coneix a Ricardo Ortega? Tots. Sí? Uaaah! M'encanta Ricardo Ortega! Tu què creus? Què passarà? No, que... Qui treballa per... Són ells. No pot opinar, Paco. Molt bé. Un aplaudiment per a Paco! Me recordes a mon tio? Mon tio, jo tinc un tio en Vilareal que és igual que tu. Però igual, igual. De veres. Senyores i senyors, Lalo Cubaga van decidir que si ell en els dibuixos feia això, nosaltres en teatre fèiem això, mos vam juntar i vam fer Barbaritats Valencianes. Un repàs de l'experiment valencià. Teníem diversos luxes en este llibre, vale? Primera i principal, no cal que se'l compreu, vale? Això aneu passant-se, va? Fotocòpia. Mira de la llibreria i fa, no m'hi agrada. No toques els collons. Aneu passant-se, va, i això... Fotocòpia aquí al vàter, això al vàter. Això són llibres de vàter. Què? Què? Això és per tocar-se el cul. Home, clar, no. Però tenim així, a veure, explica-m'ho del pròleg. Tenim un pròleg del senyor Pepe Colubi, que és un amic de... Pepe Colubi, Pepe Colubi. Pepe Colubi també escrivia el jueves, i també se fue el jueves. Escrivia sobre televisió. I té un programa en Canal Plus, que és Ilustres Ignorantes, no l'ha vist nunca. És que és de pago. Diu que és de pago. El socarratge, sí. És de pago. Xavi, el socarratge es tenen així, no? Bueno, pues me colubi. I el gran ortifus. Això sí que el coneguem. És de casa.
el Ortiz us ha fet el pròleg, n'hi ha dos idees molt xules. Primera, que el pròleg, ell coneixia Pepe Colubi, nosaltres teníem més confiança en l'Ortifus, i els dos han fet dos pròlegs molt xulos pel llibre. Segon, que han col·laborat, perquè el llibre està dedicat, això ja va en sèrio, va dedicat, si el teniu, volem dedicar aquest llibre a tota la gent que planta cara i s'enfronta dia a dia a la barbaritat. Volem dir que vam tindre la idea de que molts col·lectius, nosaltres ara vivim a València, molts col·lectius que estan en peu de guerra, que estigueren reflexats en el llibre, en peu de guerra contra les barbaritats. Aleshores, hi ha una sèrie de pàgines que les veureu al llarg del llibre a la gent que se'l compra. Què posa? Quina barbaritat! I hem aconseguit que els col·lectius en els quals hem anat col·laborant i hem anat fent coses, que ens feren un escrit. Aleshores, per exemple, l'Associació de Víctimes del Metro ens han fet un escrit, nosaltres l'hem posat ahir, i està completament integrat dins de la història dels dibuixos de l'Algo, i és una cosa que mos avellia molt. Això va ser... I el que això estiga tan ben en Garcet és culpa d'Adela! Un aplaudiment! Es un libro diferente, porque es un libro collage que tiene los textos de Xavi. Charraes, meues, mis hobbies en castellano. Los textos de los colectivos, algunos en castellano, otros en valencià, fotos y todo se puede leer seguidito, seguido, seguidito. Y eso, darle coherencia a eso, solo consigue alguien tan grande como de la barbaridad. Porque el libro te funciona muy bien y no sabíamos cómo iba a funcionar eso. No, no sabíem si això enganxaria bé entre els dibuixos d'ell. I el llibre està fet de la següent forma, per si algú té la curiositat. Ens vam juntar els tres, vam fer una llista de temes, de coses que volíem que aparegueren. Estem parlant de visites del Papa, Fórmula 1, la figa, sa tia, terra, mítica, està tota la merda. I ara us explicarem també una cosa que hem tingut una idea, perquè se mos ha quedat curt el llibre. Penseu que el llibre va ser ara fa, Adela, un mes, no? Sí, en la fira llibre. Va ser el dia 2 d'abril, l'imprenta. Mes i pico. Mes i pico que està el llibre en el carrer. Imagina't, des de fa un mes, tot el que ha passat. Què dius, me caguen de... Si això ja està antic, això... Això està obsoleto! Puta mare! A veure, hi ha una cosa que ens agrada fer a l'Alo i a mi a les presentacions, i és per almenys dir-vos quins col·lectius han col·laborat en el llibre. A veure si entre els dos tenim, per exemple, quina barbaritat! Associació de Víctimes del Metro 3J! Ufa! Això va tot aixina, eh? Això vosaltres ho heu de fer. Uha! Vale? Ximo baix. La dona inventant-se les mamelles. M'encanta aquesta actriu, la pitrera. Ja veuen les mamelles totes roges. De la punta del ventall. A veure. Quina barbaritat! Salvem el botany! Uha! No, tots junts, salvem el botànic! Uha! Quina barbaritat! Plataforma Salvem el Cabanyal! Uha! Plataforma per l'Horta! Uha! La PAC! PAC! De l'Olla... La Plataforma d'Afectats per les Hipoteques! De l'Olla Bunyol Xiva! Uha! La coordinadora dels col·lectius del Parc Alcosa! Uha! També un altre episodi negre de València. Quina barbaritat! Plataforma 1000 de nou! Uha! De que no te n'he parlat. És de bé. L'Alo ha fet uns dibuixos. Ara, perdoneu que pare això. Del tema de Canal 9, només per això val la pena. El Camps follant-se a la tele. Que com a... És molt xulo! Saps? El cambrer... Col·lectiu de Xarxa Urbana. Xarxa Urbana! Uha! Molt bé, tenim la quina barbaritat, la campanya FIES NO! Uha! Sabeu el que és, el FIES? Sí. FIES. Sí. Jo és que jo...
Jo això m'enterando fa molt ras, que en València hi havia un camp de concentració. Claro. Sí, senyor. Sí. Sí. Enmig del poble. Sí. Sabies d'això? Pues hi ha un centre d'internament d'emigrants, el CIES, en Zapadores. És un búnquer de puta mare i ahí poden tindre els emigrants sense donar-los cap explicació que ha tingut 60 dies. 60 dies. Estan fent allí autèntiques barbaritats. I n'hi ha tot un col·lectiu que està per el tancament del CIE. És un dels més importants d'Espanya, eh? València. València! Vale, CIES no! Coordinadora valenciana de ONGs. Los que llevan la acusació... Acusació particular contra Blasco. ¡Federico Blasco! Años y años y años cagándose con gente como es, son gente cojonuda. Si no ya ser por la sociedad civil, hostia, aquí estábamos todos en Bavia, total. Gente, coño, como ellos, como todos los que estamos hablando. Coño, que son gente que han peleado un huevo y ahora podemos cambiarlo. Va a cambiar, hostia. Yo, que hay que ser positivo, estamos todos asustados. ¡Que el lunes se ha acabado, coño! L'únic problema és que esteu així, els quatre rojos de merda. I en això no fem res, mira, per l'amor de Déu. Quina que fer? Molt bé, canviarà, això. I la coordinadora valenciana d'ONGs, que estan... El que no hem dit és que estan ara recaudant fons per a l'acusació, o sigui, per a pagar tota l'acusació. Vull dir, així ha funcionat la cosa. Nosaltres al final, a tota aquesta gent la coneixem per fer coses. Vull dir, xe, Xavi, vine i no sé què, o anem a una festa, no sé quan, i al final ens coneixem tots d'això. De... mira, va. Mira quina eixida, però. També sabeu que jo m'ha criat en el coi. En el coi, espera, vaig a dir una cosa, en el coi que les festes d'enguany són oix en el llibre, però és el primer any que ha desfilat una esquadra de dones. Molt bé! El primer any, estem en l'any 2015. Què? Una miqueta més i desfilen en naus espacials. Puta mare, Alcoi. Total, que en Alcoi també ens han fet un escritet la gent de la plataforma en defensa de les persones en dependència de l'Alcoià i el Contat. En homenatge a les persones de dependència, perdona, Lalo, recordar aquell moment històric d'Alfonso quan es va dir a uns dependents, es va dir, poseu-vos una corriola. Que és molt bon dia. És que és campechano. Ja estic jo, cabra. A la gent del carrer Volta. Hurra! Carre Volta! Hurra! Carre Volta que t'unflen a tot. A correus electrònics i dius, hòstia puta, si canvien. Bé, i una gent que estan, això, vivim al costat. Aleshores, en un Berigüevo també vam contactar amb la gent del col·legi Cremona. Que estan en peu de guerra, també vam estar en Ontinyent. El problema és el mateix. El problema és que s'estan carregant línies de valencià, estan carregant-se... Xiquets estan en barracons, la Maria José Català li sua la figa... Cent dies, la gent del col·legi Cremona van estar 100 dies tancats allà en l'escola. Això és la bomba. 3 meses ahí encerrados los padres con sus críos. Eso es la hostia. Pero la María José Català, la filla de María José Català, saps? Ella li fa així, eh? María José i ella, què passa? No, no té...
Saps allò com dius, em sua la figa? No saps la figa de Maria José? De la figa sempre? Que li sua. Entonces, per això ja no es queden els temes. Perquè diuen, escolta, que els xiquets estan allí, que estan a 50 graus, i ella, ai, espera, que me suda la figa. Això no sé, això apareix en un llibre? No. És que, collo. És que, a veure, són presentacions rares que fem, però jo voldria dir-vos que a nosaltres, a la gent de Poderplom, ens ha servit per a conèixer a Lalo, i Lalo l'altre dia va suggerir una idea, vale? Des, ara estem en època preelectoral, estem ja tots una miqueta saturats, ja que sí, home que sí. I ara jo, si voleu, us faig el cabonet i tot, Però n'hi ha una idea que va apuntar Lalo l'altre dia sobre el llibre. El llibre vam arribar al caloret, L'últim llibre, l'últim dibuix que teniu en el llibre, l'últim, és... Bueno, ara direm que... Ara direm lo de xiquets. Perquè també... La puta vida. Més del caloret, més del caloret. Ah, mira que xulo. Estan així les torres, vale? En la frase... Ayer, ayer... Ah, ja està. Que de Heim, de Heim. Va, espera, va. Però en Xati va ser un merixià, que sí? Ayer, os anime a que dejéis de ser Heim. Heim. Pasar el fred del verano. El fred y ver. Y bojem, bojem. Que no tengo ni idea. Que te va a dir bojem del caloret, el caloret faller. El caloret, sin dúa. Ese és el millor moment, quan va dir, sin dúa. Sin dúa. Tu això com ho superes? El caloret del foc i la flama, el caloret faller. Tenim que buscar la llegada. De la ye, oh, el tichorra. Va arribar un moment que la vau veure i està bé, oh, boom, El tichorra, la arribada, ja, ja. Tocho, ja estem en fire! No, no, és que va dir, otra vez. Dibuix del moment, és molt xulo, és el dibuix del moment en què Rita està pujant al balconet. L'aspecte que té, i dic, imagina com anava, posa això a la cara. Por cierto, hoy me l'han tresurado. Eso es una exposición. Hòstia, això ho té que quedar mañana. Esta mañana. Conta-ho. Conta. Esta mañana hice una exposición con amigos dibujantes y artistas, que todos perdemos con el mundo de la música en Valencia, amigos míos, vamos. Nos damos en un bar muy pijo, se llama El Hotelito en Valencia, está al lado del teatro principal, un bar muy pijo. Y montamos la exposición y cada uno llevaba sus cosas y tal. Y yo digo, por lo último que hago, llevo el original de ese dibujo y otro que está en el de la Fórmula 1, el del... El que subido en el Ferrari, ese. Bueno, claro, ahí lo habéis visto. Sí. Bueno, pues esos son los dibujos, los originales. Los llevo ahí esta mañana, estaba yo dando mis clases y me llaman, oye, verás, es que por si puedes venir a cambiar los dibujos, has hecho por otros,
Y digo, ¿qué? No, es que han dicho los del bar que aquí cosas de política mejor que no. Ay, no es política. Es la. Sí, sí, sí. Es la caloreta. Llamaba a mis colegas y automáticamente han dicho, para que tales. Y estaba ya la función montada que se inauguraba mañana. Y había montado esto, lo acaban de montar mis amigos porque estaba dando clase. Y había montado ellos y de coño. La han llevado y mañana la inauguramos. Claro. Y ya está. Sí, señor. Es verdad, nos rodeamos de amigos de puta madre. Y la gente cuando le dice, coño, que no, coño, que tenemos principios, hostia. Y pues no, es que no, sino ese minifuentisme de mierda, que es lo que nos ha llevado donde nos ha llevado. Y bueno, pues los cambios, que a lo mejor la gente lo haría. Ay, bueno, pues pongo otros que molesten menos. Porque el majadero este no quiere molestar a sus clientes con un chiste blanco como es ese de una Rita, una caricatura. Y que usaron todo. Que usaron todo. Que devolverse loco ya. Está guapa, está guapa. Es una tarta favorita. Por eso, ¿qué con ese ganado? Si en Inglaterra a los monarcas los tragan como les da la gana, claro. Y ellos tragan. ¿Y qué pasó con el movimiento de Juan de la Calle? Exactamente. Ahora está presentando y contando todo lo que pasa. Pero aparte son gilipollas. Porque cogen y todo esto sale luego y todos los lados. Porque no la ve nadie, las cosas y tal. Todo Dios. Las redes sociales no las puedo aguantar. Y ahora ya te vea con la portada del jueves, tres cuartos de lo mismo. Que no que nadie vea la portada de la corona de Merla. Al final la ve todo bien. Hombre, es un poco visión, pero está muy... El hombre está muy... Sí, se ha quedado. Todo lo divertido es legal, por algo importante. Ahora dimitir. Caturla a dimitir. Caturla. Si no hay dignidad ahí, cuando tiene a Román de la Calle un hombre de lo más digno y de lo más currante, una cabeza en su sitio, cuando se tuvo que ir, y el Caturla, el majadero este, el que estaba robando a manos llenas, era dar lección a los demás hijos de puta. Volar. No sé si la moral, ¿n'hi ha alguna, hem registrat algun moment en el llibre, per el que estàveu dient del Caturla i del Román de la Calle, tot això, recordeu la frase històrica quan li van preguntar a Alfonso Rus, en recordeu això? Que li van preguntar, ell van censurar l'exposició de fotoperiodisme en el Movim, això va ser l'any, no ho sé. I quan li van preguntar, ell va fer una de les frases que a mi més joc m'ha donat en teatre, va dir, a mi... Però li van dir, això vostè ha practicat la censura a la Diputació de València? I va dir, a mi, esto de la censura me la pone dura. Què? Això és el que tenim. Esto de la censura me la pone dura, que a mi em preocupava molt, perquè saps què passa?